Si us trobeu un avís com aquest al parabrisa, és perquè us heu passat de l'hora o bé no heu posat el disc vermell. Des de fa una setmana, la Victòria i en Jesús són els encarregats de controlar les zones vermelles. Ens dediquem ara de moment a posar els avisos. Només són avís a la gent que es comenci a acostumar a posar el rellotge, perquè és una hora i mitja que tenen per aparcar i quan s'acaba l'hora i mitja tenen que canviar el cotxe de lloc si volen seguir el deixant. Perquè no serveix canviar el rellotge, perquè és sancionable. Hay dos rutas, una a ella y otra yo, cada mes iremos cambiando y bueno, así para que nos vayamos haciendo a lo que es el terreno, ¿no? Las estamos conociendo de momento, estamos poniendo una ardilla, esperemos que lo acabemos pronto y ya para cuando empecemos estemos al 100%. Recorren els carrers i revisen vehicle per vehicle i quan troben un infractor fan això. Bueno, és igual, ara ja paro jo. Durant aquests dies s'han trobat amb les protestes dels veïns del barri de l'Estalvi que es queixen de la implantació de la zona vermella. Els de les botigues, que clar, què tenen que fer? Si al cap d'una hora i mitja tenen que sortir, si estan despatxant, tenen que plegar per sortir. De moment només posen avisos, però a partir del 13 d'octubre començaran a posar sancions.